Fa 2 anys la Tèxtil Rasi era l'escenari d'aquesta trobada d'associacions. L'any passat era el centre de la vila. Enguany, i seguint amb aquesta rotació, rep la 5ª edició de la mostra d'entitats i associacions al barri de l'Estalvi. 44 associacions i entitats es donaran a conèixer i animaran a la gent a formar part dels diferents col·lectius. Per fer-ho, ens donaran tot tipus d'informació i organitzaran tallers, exhibicions i activitats variades. Els Breakers de Cardedeu obren la 5ª mostra d'entitats amb una exhibició a 11:15 al Bar Tarambana. En acabar, l'Escallot ens porta un concert de l'Opardal Roquer. El matí de dissabte s'obren 2 activitats ben diferents a les 10. Els més petits podran triar entre un petit rall d'aventura i l'activitat de l'hort ecològic. A les 11 començarà el taller de manualitats de fang i mitja hora més tard hi haurà activitats lúdiques i culturals pels infants. A les 12 es farà la desfilada dels animals en adopció. A l'escola Dolors Graners es presentaran els projectes del Consell Municipal de Cooperació i Solidaritat subvencionats el 2009 a 11:45. I una hora més tard començarà la xerrada Economia de la Lliga de les Estrelles. Després del dinar a la plaça hi haurà activitats infantils, un taller de cuina en temps de crisi i la pintura en directe que també trobarem diumenge al matí. A 17:45 de la tarda comencen les sardanes amb la cobla Ciutat de Terrassa i el taller de patchwork de l'Associació de Veïns del Centre. Aquest també el trobarem diumenge a la mateixa hora. Doble proposta també a 17:15. L'agrupació coral cardedeuenca farà un assaig de cant coral i concert i els BTT Viciats ens faran la seva exhibició de trial i ens oferiran un taller d'aprenentatge. La música acabarà de rodonir el dia. A les 7 començarà el tastet musical. A les 8 hi haurà una actuació musical a càrrec de l'Esmuca. A 11:15 hi haurà balls amb punxadiscos. I finalment, a les 11, hi haurà ball en directe. La segona cursa familiar de natació estrena el matí de diumenge. Els BTT Viciats tornen a agafar protagonisme organitzant una cursa infantil unint-se a la gran diversitat de propostes per les 11 del matí. 4 activitats més per aquesta hora. Taller de manualitats de fang, exhibició de karate i kobudo, activitats lúdiques i culturals per als infants, pintura en directe i un taller de titelles i mostra de capgrossos i gegants. A tot això els seguirà un taller de consum responsable a les 12 del matí i una demostració de Reiki. Una hora més tard, a la 1, hi haurà una mostra del taller de gralla i abans de dinar l'associació Art Escena ens proposarà una activitat de teatre-circ. Després de la paella, l'Esmuca, l'Associació de Músics de Cardedeu, tornarà a donar el toc de música a la mostra. Les habaneres amb els torrebastons serà l'última activitat abans de la cloenda de la 5ª mostra d'entitats i associacions. Des de Televisió de Cardedeu es posarà un videomatón per fer un any més el divertit programa Sense Vergonyes. En aquest espai, tots els cardedeuencs tindran el seu minut de tele per explicar-nos un acudit, cantar o queixar-se. Tot és vàlid.